Buen día y bienvenidos al Congreso Internacional de la Radio. Buenos días y bienvenidos al Congreso Internacional de la Radio, una cita impulsada per Ràdio Barcelona, Cadena SER, i també per la Universitat Autònoma de Barcelona, i en la que volem pensar i debatre sobre el present i el futur de la ràdio. Good morning, everyone, and welcome to this International Radio Congress. Over the next 2 days, we will think and discuss about the present and the future of the audio. Un congrés on tindrem l'oportunitat de conèixer i escoltar gairebé 200 professionals de la ràdio, també del món acadèmic i dels universos propers a la ràdio. Una trobada on volem que la nostra mirada intenti entendre cap a on va la ràdio just quan estem commemorant el seu centenari. Este 2024 ha sido un año de celebraciones que empezó con la gran gala del centenario que tuvo lugar muy cerca de aquí, al Museo Nacional de Art de Cataluña, que ha continuado con un sinfín de acciones especiales que culminaron ayer con la gala de los premios Ondas y que hoy y mañana concluye en este Congreso Internacional de la Radio aquí en Caixa Forum. ¿Cuáles serán los retos del próximo siglo de vida de la radio para que siga siendo un referente a nivel social y de entretenimiento? ¿Cómo hemos de luchar contra la desinformación? ¿Qué oportunidades nos brinda, por ejemplo, la inteligencia artificial? ¿Cómo evolucionarán las nuevas narrativas para seguir conectando con los jóvenes? ¿O qué papel queremos que las redes sociales tengan en nuestro medio? Estas son algunas de las preguntas a les que vamos a intentar dar resposta aquí en les pròximes hores, en un congrés que tindrà lloc en 3 espais diferents, aquest auditori on ens trobem, també a l'aula 1, la trobeu sortint d'aquesta sala a mà dreta, al segon pis, a l'aula 2, està a mà esquerra, també a la segona planta. Recordar-vos que teniu traducció simultània de totes les conferències i taules de les que gaudirem aquests dies, traducció en català, en castellà i a l'anglès. Preguem, si us plau, que respecti una màxima puntualitat per tal de poder complir amb el programa que hem dissenyat per aquest congrés. A 11:15, tant avui com demà, farem una pausa pel cafè que serà servit a la terrassa modernista i a un dels carrers del segon pis. A partir de 2:45, aquells espais també seran on es servirà el dinar. I finalment, apuntar que demà a la 1 del migdia, en aquest mateix auditori, posarem punt i final a aquest Congrés Internacional de la Ràdio amb la lectura del manifest Barcelona 2024 sobre el futur de la ràdio i de l'àudio, que recollirà les idees principals sobre les que debatrem en aquestes 2 jornades. Y ahora sí, sin más preámbulos, vamos a proceder a la inauguración de este congreso de la mano de la señora Pilar Gil, vicepresidenta de Prisa.